Bueno, en primer lloc, agrair la invitació que hem tingut per part de tots dos. Vull dir, sempre és un plaer que et convidin i que valorin la feina que tens i que fas i de poder presentar-la a la gent i explicar-te. No sé per quants de vosaltres és novedós tot el que hi ha aquí sobre aquesta taula, però per nosaltres cada dia que quedem amb l'Aleix o ens porta mostres continua sent-ho, perquè és un continu de nous productes, noves aplicacions. Vull dir que aquí hi ha un petit mostruari del que tenen, o un gran mostruari del que tenen, però segons temporada i tot això per nosaltres és el que ens dona molt de joc i molt d'al·licient de poder treballar un producte tan ben treballat, tan ben elaborat i tan ben assessorat com ens fa Kangaroos a nosaltres tant a compartir com a disfrutar. Potser mentre van emplatant, el que farem nosaltres és anar tastant una mica les coses. Kangaroos, que és capaç d'absorbir aquestes mentes d'arreu del món, aquestes flors d'arreu del món i posar-les al servei dels cuiners, que és un pas més del que ens acostumem a trobar, des de salses, des de vegetals, des de les herbes, tot, que ara mateix disposem als cuiners, que és una cosa que abans era impensable. L'important en tots els àmbits és sempre buscar superar-se, i aquí entra buscar viabilitat des del punt de vista ecològic, viabilitat de trobar productes nous, viabilitat del mateix producte, diferents presentacions, com ens deia l'Aleix, que un carbassó petitonet, un carbassó una mica més gros, els sabors ja canvien, anar descobrint i anar coneixent millor i saber mimar i treballar bé el producte que tenim a les mans. Nosaltres encantats de poder-ho fer, encantats de veure noves coses, per el que dic, cada cop que diu aquest senyor, vull dir, m'atreu coses diferents, vull dir, ja no... Sí, a la que proves alguna cosa i estàs pensant, hosti, això amb això, bueno, passarà a qualsevol cuiner, no? Bueno, des de l'important l'important és assessorar sempre per les diferents branques de diferents professionals especialitzats en cada cosa. I sobretot veure que hi ha una evolució com la que heu tingut vosaltres, perquè el que parlàvem abans, quan fa 15 anys que jo estava a Miramar, que venia el teu pare i tot això, crec que el salt qualitatiu i modernització i varietat, vull dir, ha sigut impressionant, vull dir, hi ha una feina aquí darrere brutal, però brutal.